Benvinguts i benvingudes al videotutorial de Treball Terrassa. Aquest tutorial està pensat pels usuaris i les usuàries que vulguin consultar la web mitjançant el seu dispositiu mòbil. Comencem. La web Treball Terrassa ens ofereix diferents opcions. Per veure totes les opcions que ens ofereix la web, hem de fer clic a aquestes tres ratlletes que tenim al costat dret. Un cop fem clic, se'ns obren totes les opcions de la web. En aquest tutorial ens centrarem en l'opció de formació i en l'opció de entitats. Si el que estem buscant és formació, farem clic aquí. Això ens porta directament a les opcions que hi ha de formació. Tenim certificats de professionalitat, programes professionals per joves, altres programes formatius professionals, formació professional de grau mitjà, formació professional de grau superior i, per acabar, formació professional contínua. Si tenim clar el tipus de formació que estem buscant, farem clic a una d'aquestes opcions. Si volem veure tota l'oferta formativa que ens ofereix la web, farem clic aquí. Això ens porta directament al cercador, on podem escriure el curs que estem buscant. També podem seleccionar l'àrea temàtica, la tipologia de formació, el centre on volem cursar aquesta formació, la modalitat, la data d'inici i la durada de la formació. També, aquí a sota, tenim totes les formacions que ens ofereix la web. Si fem clic a una d'elles, se'ns obre l'oferta formativa. En aquest cas, és un cicle formatiu de grau superior d'Administració i Finances. Aquí podem veure les característiques i la descripció de la formació. A sota de tot, també tenim la pàgina web de l'institut que ens ofereix aquesta formació. I també, si anem a l'organitzador i fem clic en aquest link, ens porta directament a la pàgina web del centre, en aquest cas és l'Institut Terrassa, i aquí a la pàgina web trobarem les instruccions de com apuntar-nos a la formació. Si el que volem saber és totes les entitats que hi ha a la nostra ciutat, farem clic a Entitats. Això ens porta a l'apartat d'entitats de la web. Aquí podem veure un mapa on ens apareixen totes les entitats que hi ha a Terrassa. Si fem clic en alguna de les localitzacions, se'ns obre l'entitat corresponent, amb la direcció i la pàgina web. També, més a baix, podem veure aquesta graella. Aquests tics ens informen de l'oferta que hi ha a les diferents entitats. Si el tic és de color negre, vol dir que l'oferta és restringida. És a dir, que l'oferta només estarà disponible pels alumnes o les persones usuàries que formen part de l'entitat. Si el tic és de color verd, vol dir que hi ha oferta i aquesta oferta està oberta a tota la ciutadania. Aquí a l'esquerra podem veure totes les entitats. Si fem clic al nom, se'ns obre la localització de l'entitat, la seva direcció i la pàgina web. Si fem clic a aquesta esfera que sembla un món, ens porta directament a la pàgina web de l'entitat, en aquest cas la CECOT. I aquí a la pàgina web podrem veure tot el que ens ofereix aquesta entitat. I fins aquí el videotutorial de com buscar ofertes formatives i entitats mitjançant el portal Treball Terrassa. Moltes gràcies!